El proper 6 de desembre comença la temporada de quines del Cert, que s'extendrà fins al dia de Reis de l'any vinent. La fórmula serà la mateixa que en anys anteriors, amb l'entrega de punts per la ratlla i el ple, que es podran acumular i canviar per regals quan es vulgui. Com sempre, les sessions de tarda es faran a partir de les 6 i les de vespre a partir de les 10. El que canvia respecte a l'any passat és el número de dies, que es redueix. Bé, doncs aquest any hem suspès 4 sessions de quina, que no farem igual que els altres anys, perquè ens trobàvem que els dissabtes a la nit no venia gaire gent. Hi havia molts d'aquests dissabtes que nosaltres estàvem aquí treballant molt a gust, d'acord, però que no fèiem la recaudació que havíem de fer per pagar els punts que donàvem. Llavors hi sortíem perdent i el Cert no pot fer activitats per perdre. Ja muntem a l'any que no hi guanyem res. Llavors, avisar que algun dissabtes no n'hi haurà. Em sembla recordar que aquest dissabte del pont sí que en farem, a les 10 de la nit, i llavors el dia 2 de gener, per exemple, també, i el dia de Sant Esteve, que és un dia bastant important de festa. Però els altres dissabtes a la nit no hi haurà quina. I també recordar que el dia 24, que és nit bona, que fèiem aquella quina a partir de les 12 de la nit, també l'hem anul·lada, perquè érem poquíssima gent, són dies que tothom li agrada estar en família, nosaltres també, i per venir tan poca gent, doncs no la farem. Recordem que, igualment que els últims 2 anys, es premia aquells que participen en el joc des de la primera tirada, que poden optar a diversos regals i participar gratuïtament a la tirada de prop.